què esteu fent aquí? A veure què m'ensenya. Mira. Aquí, ahí podeu seure. Ahí podeu seure. Aquí podeu seure, aquí també podeu seure. Aquí mira més que aquí que aquest, sí que aquest. Sí. Sí, el que no té llibre, millor. La repartim a tots i els altres se'n van allà a pintar. A tots, la podem repartir a tots. Ale, es compartim en qui no en tinga, Maria, podeu repartir el minillibre en sus altres, que el que no tenen se pot... Sí, el que no té llibre, millor. La repartim a tots i els altres se'n van allà a pintar. A tots, la podem repartir a tots.